Club de Tenis Valencia en esta quinta jornada del tercer obert de la Comunitat Valenciana. Ens anem oferint en directe els partits de quarts de final, més concretament el que està disputant-se a hores d'ara entre Rafael Nadal i Igor Andreev, el rus amicat a València, i després d'acabar el partit entre l'alacantí de Sàvia, David Ferrer, i també del Club de Tenis València contra el català Beto Martín. Abans de res, anem a saludar, a donar la benvinguda al nostre comentarista de tenis, el jugador de Copa Davis, Alberto Arilla. Bona vesprada, Alberto. Bona vesprada. De moment, problemes per a Nadal. Sí, problemes per a Nadal, però ha tornat a recuperar el servici, ha perdut dos vegades el servici, ja n'ha recuperat una. Ara estava en dificultat, en 4-2 el ball, però ha guanyat el servici d'Andreev i ara servirà ell per jugar a 4. Ara, perdó, un Rafael Nadal que és clar favorit per adjudicar-se este tercer obert, el que ve de Key Biscayne, de Cayo Vizcaíno, on ha fet final i estigui a punt de guanyar el número 1 del món, Roger Federer. Sí, realment a punt, a dos punts del partit. De moment, el primer cert, 4-3 per a Igor Andreev, al servici Rafael Nadal. Sentarse, por favor, en la cabecera de la cancha, gracias. Están esperando a que els espectadors prenguin el seu seient. I de seguida començarà este... Por favor, jugadores listos, gracias. ...vuitè xoc del primer set. Llàstima que l'horatge s'ha ennuvolat tota la setmana que ha acompanyat l'horatge benèvol hacia el Club de Tenis València. Però ara amenaça pluja. Errada más forzada de Andreev en el revés. 15-0. Fàcil, no, Alberto? Sí, a Nadal està costant-li adaptar-se a la velocitat de la terra. No oblidem que ve de jugar dos tornejos seguits en pista més ràpida i este és el primer torneig que es juga a terra batuda en Europa i en el circuit europeu. I a tots que venen d'allà, tant a vegades de plegar-se costa i que està quedant-li curta la pilota, està jugant prou curt i això dona lloc a que el rus prenga la iniciativa i ataque més. Aquesta dreta, quina errada de Rafael Nadal, 30-15, es lamenta el jugador de Mallorca. Sí, la bola no li va amb força. Al canviar de superfície, he de tenir en compte que la pilota també ve menys força del contrari. Per tant, el que colpeja té que fer més esforç i a vegades costa adaptar-se. Un primer servici, 40-15. I Rafael Nadal, que té dues oportunitats per a neutralitzar l'avantatge que té Igor Andreev. Recorden el rus que l'any passat va eliminar del Roland Garros a Joan Carles Ferrero. El mateix que ha fet en este torneig Rafael Nadal amb el valencià d'Ontinyent. Rafael Nadal, juntament a Joan Carles Ferrero, l'ídol local que van omplir esta pista central del Club de Tenis València de Gom a Gom dimecres, totalment plena per a veure aquest gran partit. La veritat és que es va decebre el valencià. La veritat va ser un partit molt fàcil a favor de Nadal, més que res per les errades de Ferrero, que tingui un dia nefasto, però un dia molt roïn per part del jugador d'Ontinyent. I Nadal, que està en pista, 4-4, Igor Andreev al servici. Anem a Joan Curt, ha vist la resta de la Generalitat dins del quadre de Sàvia, i això li permet al rus colpejar amb més força i més a prop de la red. En quant consiga allargar un poquet el joc,
Ahí está, siempre por. A una rada no forzada, Igor Andreev. 15 iguales. Nadal, que puede respirar, porque el primer servicio de Andreev está funcionando y eso tampoco le permite restar cómodamente al Manacorí. Más allarga 30-15. Un partido que es plantecha dur, ¿eh? Sí, bueno, en teoría no debería ser así, pero torno a repetir el hándicap que te Nadal, de que es prácticamente acaba de arribar sobre la pista de terra, mientras que el ruso estaba ya unos días entrenando. Y un día, más o menos, es nota mol. Ahí tenéis a la derecha de Andreev, que com li corre. Pero siempre cuando le queda curta la jugada a Nadal, cuando el colo de Nadal queda curt. El ruso se puja damunt de la pilota y colpeja en facilidad. 40-15, pilota de 5-4. Obre uns angles formidables quan està... L'avantatge que té és que és molt lluitador i se sap sobrepondre a totes aquestes situacions difícils. Si alguna cosa té bona, que en té moltes, Rafael Nadal, és la competitivitat. És un home que quan deixa la pista estigui com estigui i vol guanyar, lluita totes les pilotes i això el fa estar ahí dalt. És un home molt complet, molt. Però ara hi queda sempre curt. Una altra errada no forçada, diu l'Andreev. Això sí que és una errada... És un regal, totalment. No feia falta tanta força. De nou iguals. I si regala d'aquesta manera el rus... Li pot costar car, sí. Rus, que recorden que entrena en les pistes del club de tenis de Saladar, a Silla. Ara sí, a contrapeu. Corre l'avantatge per a Igor Andreev. Al revés, li queda sempre curt. L'enganta bona. Ha corregit el xutxo de cadira. En línia l'havia donat bona. Andreev gana 5-4. Per tant, el xoc cau del costat d'Igor Andreev, 5-4. I el que estàvem comentant abans sobre aquest canvi de pista, tingui l'oportunitat de parlar en l'imatge en Rafael Nadal de Desprada. Em va comentar que estava cansat, que quasi no havia pogut entrenar a pista de rebatuda, però que fins i tot, a pesar de tindre davant a Joan Carles Ferrero, que anava a intentar lluitar per aconseguir guanyar, i de fet que ho va fer. Sí, a més hi havia que afegir, a més del canvi de pista, el canvi d'hora. Recordem que en Miami, en Amèrica, estava 7 hores de diferència en Espanya, i això també s'assenta molt, perquè no es pot descansar bé. Famós jet lag, però és un xic que té 18 anys, se sobreposa tot. El mateix Rafael Nadal comentava en roda de premsa que si és de veres que davant de Ferrero estigui molt bé de cap, les cames li pesaven un poc, però en el partit següent d'octors de final davant Guillermo García López, que va guanyar Rafael Nadal 6-1-6-4, va comentar que estava pitjor de cap, però es va trobar molt més còmode de cames, molt més ràpid, i la veritat és que en 18 anys és un... És el present ja, però té moltíssim futur per davant. Sí, sí. Recordem que estan enfrontant ara Igor Andreev, cap de sèrie número 7 d'aquest torneig, i Rafael Nadal, que és el cap de sèrie número 3 en el que és la primera participació així a la TV de València. Si aconsegueix mantenir l'intercanvi de colps, jugant sobretot, com torna a repetir, que és molt important, entre la ratlla de servici i la ratlla de fons, deu imposar-se Nadal en claretat. 15-0 per Nadal, que intentarà empatar l'encontre este primer set. Segon servici.
Ahí se l'ha menjada. 15 iguals. 15 iguals. Ha restat molt llarg el rus. Recorden, en directe per punt 2, este segon partit de quarts de final de la Verd de la Comunitat Valenciana. Rafael Nadal, Igor Andreev. 5-4, 15 iguals per al rus. Ara primer servici, la pilota ha tocat la cinta de la xarxa. No li entra el servici a Nadal, està servint segons primers, no, però valeix. I així ho tindrà molt complicat Igor Andreev, que estarà mostrant-se ara més irregular, sobretot en la seva dreta. Està regalant i davant de Rafael Nadal no se pot regalar res. Andreev, que és un jugador molt jove també, té 21 anys només, i viu i entrena en València. A les ordres del Tour. El Tour i Pancho Alvariño. Ara sí, ha sorprès Rafael Nadal, bon primer servici. Ja li estava entrant, ara sí, després acaba el punt. I ha fet algo que no fa quasi mai, que és servir i anar a la red, no ho fa quasi mai. És una novetat en el joc de... Poques vegades ho dona en tot un partit. Aprofitant-me les errades del rus, que les bones jugades de Nadal s'ha limitat a mantindre la pilota en joc i el rus es tirava fora. Si parlaven abans dels rivals anteriors de Nadal, Andreev es va desfer de Potito Strache, l'italià, en octaus de final, i abans es va guanyar en primera ronda, va guanyar el benicarlando Fernando Vicente, que arriba així a este torneig, que no ha fallat en les tres edicions, tot i que en este torneig ha hagut de jugar amb Nowilkar. Sí, perquè estava molt mal classificat. Ara la errada és del revés, Igor Andreev, que ha perdut aquesta profunditat que tenia des del principi del partit. 0-15. Per a Rafael Nadal. Iguals, la dreta ara sí, va alternant errades amb el Serge. Així que estic adonant-me en este partit dels tres que ha jugat Rafael Nadal, que està més lent de cames que els dos anteriors. També és que el Rull està presentant més batalla, estan tenint més enemic davant. Déu dius que el gol no li va, no li corre. Cosa rara, estranya, normalment sols a l'inrevés, el que du la iniciativa, el que sempre aguanta el piloteig de Rafael Nadal. El punt per a Igor Andreev. 15-30. Partit per ara típic de terra batuda, poques jugades, poques volees, ho veurem. Intercanvi de colps. Segon servici, anar fora per poc. Passin creuat. Parleu esto, Alberto, que volien poques volees, en vez d'una, però poc eficaç. Poc eficaç, i la segona ha perdut el punt.
Y el problema es que, como no, hoy en día hay una manca total de bolejadores, pues cuando uno se troba en la red no sabe realmente cómo jugar la pelota. Sobre todo los jugadores que peguen los cops a dos manos tienen más dificultades en la volea. Segundo servici. Un treballador se va preparant el punt a poc, la dreta era mig guanyadora, però després remata el punt en la xarxa. Tenen eixa dreta molt a prop de la línia. I va dominant el punt i va... D'ahir remata el punt. Segon servici. Sola per a Nadal, 6-5, per a Igor Andreev, que té l'oportunitat de fer-li un set a Rafael Nadal si aconseguís trencar-li el servici. Seria el primer set que perd el mallorquí en este obert de la Comunitat Valenciana. No, tot sembla dir, sembla que aniran al tie-break, acabeix sent, tal com ha anat el partit. No crec que ara li trenca el servici. Rafael Nadal, que vaig estar parlant l'altre dia amb el seu mànager, en Carles Costa, i m'hi deia que l'han de parar, perquè vol jugar-ho tot, vol jugar tots els partits, tots els tornejos, no es dosifica i l'han d'anar dosificant. Recorden que els estem oferint en directe este partit de quart de final entre Rafael Nadal i Igor Andreev, però també donar-los la notícia de la gran sorpresa del torneig d'un valencià d'Alacant de Sant Vicent del Raspeig, Ivan Navarro, que en el primer partit de quart de final s'ha desfet de Fernando González, el xilè, el cap de sèrie número 2 del torneig, i l'ha guanyat d'una manera magistral. 2-7-1, ha perdut el primer set de l'Alacantí 6-7, però després s'ha refet d'una manera impressionant i ha guanyat 6-7, 6-4, 6-4. Recorden que Ivan Navarro, del club de tenis Montemar d'Alacant, que ve de jugar la prèvia, i s'ha classificat en semifinals, i a més d'una manera totalment correcta i molt merescuda. Ha fet un partit molt bo, a més ha perdut el primer set molt disputat, i pensava que es vindria avall, però no, ha mantingut el mateix ritme i ha dominat el Xile, que en cap moment ha lluitat per a guanyar el partit, però no ha pogut. Al servici Rafael Nadal. No li va la pilota. S'anima amb les manos Rafael Nadal, però... Però fica't que normalment sempre vota dins del quadre de servici. Quan tenia que votar a mig metre de la ratlla de fons i vota per la ratlla del servici. Tot i així, 15-0 per a Nadal, que està intentant agafar el punt de pilota, agafar el seu ritme i trobar-se més còmode en esta pista del Club de Tenis València. 15-0 per a Nadal. Molt bona saïssada contra Pedro Andreev. 15 iguals. Sobretot que no s'ho esperava, perquè ha canviat totalment la forma de jugar. Primera deixada del partit. Vegem a un Nadal com l'oratge, un poquet gelat, sense ritme, sense... Jo crec que és un problema només d'adaptació, Rafa. Adaptació a la pista de terra. Queda curta la dreta de Nadal i Andreev amb el revés acaba el punt 15-30. Dificultats, pressió per al mallorquí. Mai no les ha tingudes en este torneig, en els dos partits anteriors. La pilota hi tenen completament bona, abans de la línia ha botat. Fora, 15-40,
vora de Rafael Nadal i la marca Igor Andreev a mi m'ha semblat mala. 15-40. Sense discussió, dos pilotes de trencament de servici per a Igor Andreev. No, dos pilotes de set. Dos pilotes de set. També més dificultats encara. En la repetició, primer ha anat Rafael Nadal a mirar-la, però després ha acceptat la decisió del xutxe. El bot és totalment fora. No hi ha discussió. Contra l'Eu, així, la casta de campió, quan més problemes té Nadal, travessa dreta. I ahir ho l'Andreu a contrapeu, 30-40 encara, una pilota de set per al rus. El públic tapant-se, comença a ser frescoleta i calfant les mans, animant els jugadors. Millor juga. Millor juga. És un crac, té un caràcter molt important per jugar al tenis. Quan més responsabilitat, millor juga. I això només ho tenen els grans campions. Recorden que estem parlant d'un jugador de només 18 anys i que té molta carrera per davant. Fins al mes de juny no complirà 19. Molt jove, està en plena formació, està ja molt fort. I sobretot és molt fort mentalment, que és molt important. Segons servici iguals, Nadal que intenta empatar el partit a 6. Un nou regal d'Igor Andreev, no pot tirar i s'ha restat a la xarxa amb el segon servici. L'avantatge per al mallorquí, que recorden, ha salvat en este joc dos pilotes de set. Segon servici. Ha arribat l'esperada bé. Tenia el punt guanyat i l'Andreev de nou vius. Igual s'ha el marcador. Havia vist bé la intenció. Rafael Nadal s'ha quedat en el cantó, però no ha pogut tornar la pilota. Ja està bé. Porta la iniciativa al rus en el joc, i això és molt important. No aconsegueix donar-li ritme. El primer servici a Nadal, això també impedeix desplegar un millor xoc. Menys mal, s'aprofita de les errades del rus perquè continua jugant molt, molt, però molt curt. I potser si l'Andreev estiguera cometent menys errades no forçades, el resultat del partit seria un altre perquè s'està fallant amb un to tant en la dreta com en el revés. Efectivament. Però també hi ha que comptar que no és un primer espada, és un classificat. És un jugador que està formant-se també, si no estaria molt millor classificat, també, si no cometés errades. Un jugador també especialista en terra batuda i que pot progressar. Mala bona. Revés boníssim. Un revés agotat en la línia. Llarguíssim. De nou, iguals en este xoc, ja és el tercer dius en este xoc. I tenen el revés, que bo. Com obri angle, bota abans de la línia, no pot arribar Nadal. Este xoc és importantíssim. Si estan agafant els dos jugadors a la pista, no volen deixar passar l'oportunitat. No està fi Nadal, no està fi. I ara, per acabar-ho d'arreglar,
doble falta, que ne fa molt poques, eh? N'ha fet un moment importantíssim, que li dona un altre punt de set. I ja és la tercera pilota de set en este xoc per a Igor Andreev. No entra el servici. Molts problemes amb el servici per a Nadal, moltíssims. El rus que pren l'iniciativa, ahí tens. Cada vegada més curt. I al final guanyarà el punt. Bona, bona. Ara sí, s'anota el primer set d'este encontre, d'este quart de final, 7-5 per a Igor Andreev. Primer set amb tot el que duguem de torneig que té Rafael Nadal i que haurà d'espavilar si vol adjudicar-se, si vol estar en semifinals. Pues sí, ha perdut set, a més, ha guanyat el rus merescudament, ha jugat millor, ha portat l'iniciativa en el joc constantment, degut sobretot a la poca profunditat del joc de Nadal, torna a repetir, torna a insistir, que és molt important. I el jugador que porta l'iniciativa normalment acaba guanyant. Ara tindrà que apretar molt per recuperar-se. Pues anem a publicitat i tornem de seguida. M'estic tornant que la deixen. Este set no tengo estadísticas. A partir de ahora sí, todo lo que haga del segundo sí. Sí, hay que seguir hablando. No, no, si es que m'entra per l'auricular a mi, m'entra com si fos ambient. Alberto, primer set que ha perdut Rafael Nadal, 7-5, i complicat ho té, perquè Igor Andreev és un os dur de pelar. Tindrà que espavilar, perquè a més, torna a repetir, està portant iniciativa al rus. Nadal no està anant a remolque tot el primer set. Ha sempre anat darrere, 2-0, després 4-2, han aconseguit empatar i al final ha acabat perdent-lo. Igor Andreev, que va cada vegada més, que està al servici. Rafael Nadal està escasso de recurs, cosa rara en ell. Tenia a punt guanyar ara, arriba perfectament a aquesta deixada, però no ha sabut què fer. 15-0. I les jugades deixades, normalment hi ha que jugar-les paral·lela, perquè si la jugues creuar, només té que tocar-la al contrari per guanyar-te el punt. Aquí sempre hi ha que jugar-la en paral·lel. Continua a la dreta forçant el revés de Rafael Nadal, que no arriba còmode. No arriba bé a les pilotes, 30-0. És que contra Guillermo García el vas veure molt més ràpid de cames. S'ha considerat tirat un pas enrere en la seva adaptació a la pista de terra batuda. És que no és el mateix enemic tampoc. Té més enemic avui que en el partit anterior. No arriba, està molt lent. 40-0, se pilota l'errada, però arriba molt tard. Fuego, Andreev. Totalment descentrat, eh? Descentrat, sí.
Primer juego preocupat perquè la bola no li va, no li camina, no empala bé, sent dominat. Esperem que reaccione. De totes maneres, els primers tornejos, quan canvies de la temporada de pista ràpida a pista de terra, sempre n'hi ha sorpreses. Sempre n'hi ha sorpreses. Recordem que este és el primer torneig. El primer torneig de terra batuda, en Europa. En Europa, no, en el món, no? Perquè després en la temporada de l'ATP. En Buenos Aires sí que s'ha jugat un... No, però me refereixo jo que en la temporada de l'ATP és el primer torneig que n'hi ha després de la temporada de... Aquells eren d'abans del... de la temporada. La temporada comença normalment en Austràlia, després hi ha uns tornejos menors i hi ha Indian Wells i Key Biscayne marquen el començament de la temporada. Comencem en València en terra batuda i després espera el Master Series de terra a Monte Carlo. Monte Carlo, després hi ha el Godó, després Múnich, Roma, Hamburg, tots tornejos grans en terra batuda. Ara errada segur d'Andreev, 15-0. Que culminen en Roland Garros l'última setmana de maig i primera de juny. Continua quedant la pilota, ara ha allargat un poquet més. Ahí. Contraeixada. I no arriba, no arriba. Perfecte, Igor Andreev, eixa contraeixada. Rafael Nadal, que havia jugat millor, que estava allargant més el punt, fent córrer el rus. Però Nadal ha fet una jugada que no era ni deixar ni res, una pilota fàcil a mitja pista i ja cosa del punt. Ja si tenen Nadal, com no pot arribar, ahí tenen la deixada. Diguem, curtíssima, o una deixada llarguíssima o una jugada de front curta, com vulguin. I el doble bot per Andreev, 15 iguals. Com canvia el domini del punt, l'iniciativa, quan un el juga llarg o no? És que és tot en el tenis avui en dia. En els colps que hi ha avui de fons de la pista, el drive i el revés que tenen tots els jugadors, el que juga curt està perdut sempre, sempre. L'altre el té que dominar constantment. Sembla que Rafael Nadal s'anima, solta un poc més el braç i alguna cosa ha de fer per a variar el signe del partit. I perd el punt. Quin punt més llarg, el millor punt del partit, i durant res que ara fa un gest d'alegria, perquè la veritat és que ha guanyat un punt molt llarg i molt disputat. Ha tingut aquest pas i xot paral·lel que hauria de guanyar el punt Nadal. Sí, la volea s'havia quedat molt curta. Ahir el tenia. Ahir el tenia per guanyar-lo. Però no acaba de fer el passi. Al centre de la pista, no ha obert el... Molt fàcil, en aquesta volea acaba... Igor Andreev, 30 iguals. El tenia ja guanyat, eh? Se l'ha jugat en aquest revés paral·lel. 40-30, però tot i que l'ha llançada fora i ha perdut el punt, l'iniciativa continua donant-la al rus, és el que mana, és el que fa córrer Nadal. És el que guanya o perd els punts, efectivament. La majoria dels punts els decideix ell, a favor o en contra. Igor Andreev,
haver allargat un poquet més el braç. 1-1 en esta segona mànega, recorden la primera per al rus, 7-5. I Nadal que intenta agafar-se la pista, que intenta agafar el ritme de partit que no l'ha trobat en tot l'encontre. I tenen com ha arribat tard en la dreta Andreev, envia la pilota al corredor de dobles. Sí, tocant la cinta de la sàrcia. En Andrés, que també pensa que mai no ha faltat la cita de l'obert de la Comunitat Valenciana, ha estat en les tres edicions. Jo no ho recordo, el primer també? El primer és el que tinc dubte, no el tinc clar. Ara ho comprovarem. Bon servici. Fora, 15 iguals. S'ha enganyat ara Andreev, vol allargar tant la pilota. Anava a dir que per ara han caigut el cap de sèrie número 1 i el número 2, esperem que el número 3 continuï. Segon servici. Ara, com ha contrarrestat el xoc, camisa dreta llarga, molt alta, i està vellat la pilota Andreev contra la sàrcia. Si continua el cap de sèrie número 3 endavant, significa que n'hi ha un altre espanyol, que seria Rafael Nadal en el quadre d'este torneig. Té una cosa de bo, el quadre que m'ha eixit, que per una banda segur que hi haurà un espanyol en la final. Perquè els dos partits que resten, els quatre jugadors són espanyols. Verdasco i Costa, i Ferrer i Berto Martí. Vinga, va. A dalt, 15-40, té opcions, dues opcions de trencar-li el servici a Igor Andreev. 15-40. A més, que el que es pensava que seria una semifinal, pràcticament la final del torneig entre Nadal i Fernando González, podria convertir entre... en una semifinal entre Ivan Navarro i Andreev. En dos sorpreses en una mateixa jornada. Hold. Ja va caure el cap de sèrie número 1, Davidenko, el rus, contra Albert Costa el primer dia de torneig. No aprofita la primera pilota que té Rafael Nadal, 30-40, encara té una oportunitat de posar-se per davant en el marcador, almenys en esta segona mànega, i intentar forçar el tercer set. Segon servici, més facilitats per a Nadal. S'està veient, no pas aquesta pilota, i és que la restada ja havia sigut molt curta. Iguals. La pilota se queda enganxada en la raqueta, no li corre, no eix despedida, com en ell és habitual. A pesar dels esforços que fa, és una qüestió d'adaptació, torna a repetir, de timing, de jugar hores i hores. Ja el té. El roi, la restada és un bon roi. Ahí acaba fàcil, Andreev. Ara el primer servici havia sigut més bo, però la restada continua quedant-se curta. Ha desaprofitat un 15-40, important, saps? L'avantatge era esperar este home per a Igor Andreev, el rus afincat a València, que ni se colpa ni se dreta, pràcticament ha sentenciat el punt. Ah!
acabar. Bueno, André. Va a esperar perfectament. Bona dreta. 2-1 per al Rus, que feta la comprovació. En efecte, la primera edició de l'Obert de la Comunitat Valenciana no va estar Igor Andrés, va estar Amaral Safin. Perquè en primera ronda, recordo perfectament. En este torneo no ha jugat. El van voler la primera, el dilluns, per així mirant precisament el partit d'Igor Andrés, el seu compatriota. Este matí ja ha anat pac a Monte Carlo. Perquè preparar el torneig de la setmana que ve. Ha decidit descansar esta setmana i ha estat entrenant així. I m'han dit que este matí ha marxat cap a Monte Carlo. I qui sap si podem tindre en un futur un altre Amaral Safin en Igor Andrés, un home que se forma en València. Jo no crec que aplegui a una plega a l'altre. L'altre és molt més jugador, molt més complet. I este ja té 21 anys. No és que siga molt major, però Safin jugava molt bé ja als 18 anys. I fija't el que és Nadal en 18 anys. Avui en dia, en 21 anys, es pot progressar, evidentment. Però no és... no és l'edat ideal, diguem. Ja anem a creuar els dits, perquè cada volta s'ennuvola més el cel de València i amenaça pluja. Recorden un 7-0 per Igor Andrés, 7-5, i en esta segona mànega també m'ha anat 2-1. M'han mantingut el servici, cadascú d'ells. Ara ha tingut una ocasió molt bona a Nadal, que l'ha desaprofitat. Veurem si ara manté el seu servici, que li està costant molt. Si aconseguirà guanyar Igor Andrés, Rafael Nadal, de segur que pujaria llocs en la llista de PES, el 65 en la cursa de campions i el 47 en la llista d'entrades. Nadal al servici, altra vegada per davall en el marcador. Por favor, jugadores listos, muy amables. De moment estan esperant encara que la gent s'assente. I damunt en les redes no forçades, molt fàcils, està fora del partit, no ha agafat en cap moment aquest ritme i aquesta fan de lluita que té sempre Nadal, aquesta competitivitat. Jo crec que continua lluitant, el que passa és que no agarra el ritme, no està en joc, no està adaptat, una paraula, perquè és un xic que no s'entrega mai, és molt lluitador. Ara li han cantat fora, però jo crec que ha sigut bona. Repetimos el punto. Se repeteix el punt. L'ha esborrat la pilota, el bo de la pilota Rafael Nadal, molt correcte. Sempre que un jugador l'esborra vol dir que ha sigut bona. Per tant... 0-15. 0-15 i dos pilotes més. Fantàstic al revés. Creuat i enxans en el munt de la pilota. Ahí està. Jugant l'iniciativa. 0-30. I clar, és que tampoc els gols de Rafael Nadal... Són fàcils per a colpejar. No duen potència, no... Li peguen el punt més alt, al revés, a dos mans. 0-30, atenció. Dificultats per a Nadal. Se li està complicant molt el partit, Rafa. Si es posa ara 3-1 i servici d'Andreyev, se li complica molt el partit. Es lamenta Igor Andrés perquè llançar un segon servici, una restada amb un segon servici fora directament, és per a lamentar-se. 15-30. Jugant-se les espardenyes i pujant-se els calcetins. Rafael Nadal vol agafar, no sé si aire, o pensar com pot canviar el rumbe del partit. Molt bé, que s'ha deixat a 15-40, dos pilotes més de trencament per Andreev, que està fent un tenis molt fàcil i molt variat. Bueno, a la dreta ha vist l'opció de pujar a la xarxa i acaba en aquesta deixada, stop volley. Jo podria dir que està aprofitant molt bé les facilitats que li dona Nadal per aquí. Així el primer servici funciona, 30-40.
gafa. 30-40. Es que tampoco le está funcionando el primer servicio a Rafael Nadal. Que te no, le está costando mucho. Tiene un buen servicio, no es que tiene un servicio normalete. Es un buen golpe el del mallorquí. Pero hoy no, no troba el seu lloc en la pista. Arriba, a acabar. Mírate. Ahora sí, Andrés, aconseguís 3-1. Y ahora sí que envistan a la Nadal, que volen correr, pero no, no acaba de rematar la faena. No, yo creo que Nadal está intentando, pero no pot, no, no, no l'acompanya el joc. Y això està molt greu, perquè ara en 3-1, en el servici, és un trencament només, però com ha començat servint de 3-1, damunt serviran pilotes noves, que sempre és un avantatge pel que serveix, perquè les boles són més ràpides. I com ha acabat el punt Igor Andreev, primer una volea molt profunda, després és la esmaixada. Està jugant molt bé el rus. I ara sí que almenys hem vist el Nadal competitiu, i sé que va de costat a costat de la pista, lluitant-les totes, però sense efectivitat. Canvi de pilotes, recordem que es canvia. El primer canvi als 7 jocs i el segon i els subsiguents cada 9. No pot arribar mai de la vida. No pot, està no molt pot. Dins de la pista, diu Andreev, du sempre l'iniciativa, 15-0. I la segona sorpresa de la jornada, que està a punt o més prop de produir-se. Sí. Efectivament, ja ha sigut molt gran la victòria d'Ivan Navarro sobre Fernando González. Esta podria ser encara més gran. Molt bé, molt bé. Com l'ha esperat Igor Andreev. Este sí que no era un mal tir de Rafael Nadal, però la resposta del rus, increïble. 30-0, està amb molta confiança, eh? A punt de posar-se 4-1. I tenen com corre i pega, creuat molt a prop de la línia. Res pot fer Rafael Nadal per arribar. Ara ja gestos vol, de... Vol forçar més, vol forçar un poc més, perquè veu que li queda curta i que està, se sent dominat i vol forçar, i doncs venen les errades. 3 pilotes per a 4-1. Comença a alçar-se un poc de vent en la pista. I Nadal, que no sap què fer per a superar Igor Andreev. Ah, ja el té, ja el té. Fuego, Andreev. 4-1, Andreev, que s'ha aprofitat d'un altre regal de Rafael Nadal. I Alberto, això té pinta de... No, està igual, home, té un trencament de servici només, però és que és molt aparatós el 4-1, però només... Sí, però com el canvi és tan important, no és el mateix un trencament de servici 3-2 que 4-1. Ja, però no, no, però sí, però és, teòricament és el mateix, però en teoria és el mateix, en la pràctica no, pareix que és el que porta 4 se sent més a prop del final, però és un trencament de servici, no? A mi el que més sorprèn és que Igor Andreev està duent el partit per un vol i fer, sí, però, i fer exactament el que hi vol. Però tot és el que et dic, Paco, Rafa, perquè està deixant-se la iniciativa en aquest joc tan curt i Andreev està apropiant-se del partit, està dirigint el partit ell. I això no és normal, tenia que ser el contrari. No? Per què es produeix això? Torna a insistir, perquè Nadal està fora de timing, està jugant molt curt, curtíssim, no l'havia jugat mai tan curt, i això en el tenis d'avui en dia no perdona, és que és impossible. En els cops que tenen els jugadors, en el material que juguen ara, els cops de mitja pista són definitius. Si és de veres que Rafael Nadal, sempre que ha acabat sempre que ha fet una roda de premsa després d'un partit a València, s'ha mostrat molt tranquil i molt caute, no?, a l'hora de dir que favoreixen els tiros més o no n'hi ha, i que sempre el partit més difícil és el següent, i que no n'hi ha que tirar trons i dir que se va guanyar no. o se va arribar a la final. I Andreev ho està demostrant, que està posant en apurs a Rafael Nadal,
Nadal és un xic molt sensat, un xaval que molt madur per l'edat que té. I ella, a més, a mi el més important és que ha donat la cara. Un altre qualsevol hauria dit no jugué en València perquè venia de jugar l'últim dia allà. I el tio va donar la cara, va vindre a jugar. I això no, sempre ho han dit, que és molt competitiu, que sempre vol guanyar i que sempre vol jugar. Valent, és molt valent. Jo no tinc cap dubte que serà un jugador que marcarà una època del tenis espanyol. Estic convençut. Ojalá tingués raó. Jo sí, estic convençut. Bé, de fet, una curiositat, després de jugar el primer partit contra Ferrero, que va guanyar 6-2 i 6-1, abans d'anar a la roda de premsa es va posar a entrenar. Sí, sí, bueno, això ja està, això és normal, això ho fan quasi tots. Avui en dia és una, això és una professió, Rafa, i tenen que sí, practicar. Però justament després d'acabar el partit, sí, sí. No ets esperat a la roda de premsa a entrenar, no. Va ser un poquet demostrant que no havia suat pràcticament. Segundos. El resultat va ser un... no va tindre cap oposició. Sí. Va ser decebedor, sobretot, el resultat i el xoc. El xoc, més que el resultat. El xoc. Este és el que mana, vist com està manant-li el xoc. Mana, tant que mana, 0-15. 15 iguals. Però 15 iguals i una altra pilota que s'està bé ja en la xarxa i és per no arribar. Arriba tard, no se pot col·locar còmodament per a colpejar la pilota. I per tant, l'Estavella... Un costat a l'altre, el porta l'iniciativa, la porta el rus totalment. Tampoc té sort amb el servici, està jugant amb el segon quasi sempre. Sí, el revés, el passing. Paral·lel. 30-15 per a Nadal. I atenció, perquè em sembla que comencen a caure les primeres gotes de pluja. A veure si pot aguantar un poc l'oratge. Ja va ploure el cap de setmana anterior a València en aquesta fase prèvia, que va endarrerir alguns partits, però ha sigut de nou l'oratge al llarg d'esta setmana. Ara falten... 30 iguals. Encara falten dos partits, a més d'este, dos partits de quarts de final. Ferrer Beto Martín i Verdasco Costa. Doncs dos bons partits de quarts de final. Quatre espanyols, i que van per una banda, garantitza un espanyol a la final. I si l'oratge ho permet, també donarem directe per punt 2 el partit de quarts de final entre Beto Martín i l'alacantí de Sàvia, David Ferrer. David Ferrer, que ha fet moltíssima progressió, molts progressos ha fet. A veure si arriba, no va arribar. Quin punt! El millor punt del partit i el públic ho reconeix amb aquest aplaudiment. Que bon punt! Jo que veure el lob que li ha tirat el rus, totalment passat. S'ha confiat Nadal. S'ha confiat Nadal. Primera deixada boníssima, ràpid de cames, rapidíssim. 30-40. Ara quan el passa, ahí. Ahir té el punt sobreguanyat i es deixa, es sorprèn, deixa el lob que no hauria de ser així. Ahir no ha pogut, encara arribat, però molt fàcil diu Andreev, que torna a tindre un punt de trencament de servici. Segon servici per a Rafael Nadal. I atenció, perquè aquest sí que seria definitiu. Si es fica 5-1. Ahir el té. Atenció, que 5-1. Andreev gana 5-1. I dos trencaments, que és important. 5-1 en dos trencaments. Igor Andreev a punt de donar la sorpresa. Sí, senyor, una sorpresa. S'han produït dos partits d'avui, seran dues sorpreses. La derrota de Fernando González i de Nadal, que eren previstos com a dos semifinalistes en tots els pronòstics. I seria una gran victòria per a Andreev. Segon servici per a Igor Andreev. Ara una rada no forçada amb la dreta
I el tenia una altra vegada dominat, a Rafael Nadal, que està molt lluny, està jugant molt lluny de la línia de fons. Està jugant el que el diuen, està jugant a la defensiva totalment. Segon servici. Bravo, bravo, vinga, va. Ha sigut el primer punt en tot el partit que ha donat iniciativa a Rafael Nadal. Sí. Que estem mirant el, o veient el Rafael Nadal dels partits anteriors. Ha fet córrer Igor Andreev. Ha jugat llarg. I a la fi, evidentment, s'ha adjudicat el punt. Serà 30. André farà que té problemes amb el seu primer servici i això ajuda un poquet més a Nadal. Fora, li l'han cantat out. Hi ha dubtes. La torna a esborrar Nadal, que correcte és també. Sí, però ara té que repetir, quan el punt el tenia guanyat. Primer servici, repetim. Claro, té que repetir perquè l'han cantat fora. Però el punt el tenia guanyat el rus. Una vegada canta un jutge de línia o l'àrbitre, el punt se té que parar i té que tornar a jugar. Sobretot quan l'ha tocat, si no l'haguera tocat, si l'haguera desplaçat, li podia donar el punt. La correcció de Rafael Nadal també absoluta, ja ho havia fet anteriorment. Hi ha que dir que avui en dia els tenistes ho fan quasi tot, eh? Quan veuen la pilota la donen. Ara que sembla que ha sigut fora, l'està marcant Rafael Nadal. Però si ha sigut fora, li la donaran a Nadal. Ara té la pilota marcada. Quan l'ha marcat és perquè serà fora, eh? El xutxe de línia de cadira que baixa a vorela i la marca fora. Quan l'ha marcat Nadal és perquè és fora, si no, no l'hagués marcat. I que curiós, eh? En un punt que ha sigut bona la canten fora i era bona, i ara que ha sigut mala no l'han cantada. Ha tingut que marcar-la. Però ja està la correcció. El cas és que atenció de 3 punts de trencament de servici per a Rafael Nadal. 0-40. No arriba, no arriba, es lamenta el mallorquí. 15-40. Ha arribat tard. 15-40 i és que en tot el partit no ha aconseguit trencar-li una vegada. Sí, dos. En el primer set. Dos vegades li ha trencat el servici. Li ha tornat a trencar. A 2-0 i 4-2 servia per a 3-0 i 5-2. El rus i el s'ha perdut. Fora, quin regal d'Andrés. Ha tirat fora, no? Jo crec que sí. Jo diria que ha sigut fora. L'està marcant una altra vegada Rafael Nadal fora. Deu ser dubtosa, perquè no l'has borrat. Deu ser molt dubtosa. Què diu, que és bona? Sí, sí. La discussió... És que recorden que només que toqui un pèl de ratlla és bona, eh? Té que estar tota la pilota fora. Fora de la ratlla perquè siga... Això l'està dient l'àrbitre que ha tocat un poc la pilota. Ahí tenen la repetició. Molt dubtós. Sí, però ahí no es pot veure bé. El que millor l'ha vist l'àrbitre i Nadal. Mare Déu. Ha remuntat el 0-40, eh? Ha remuntat el 0-40. Igual és. A dos punts de la victòria. A dos punts de guanyar la victòria i un 0-40 que ha desaprofitat Rafael Nadal. Ara regala.
lateral en la dereta, forçant massa Igor Andreev. Ventaja Nadal. Torna a tindre avantatge Rafael Nadal. Recuperaria un dels dos breaks que ha perdut, els dos trencaments d'este set. Dos, però al final que ja saps, Rafa, que ràpid ha estat, ha sigut Igor Andreev. La meva opinió sobre les deixades, que no és un col que té que ser un recurs. La deixada té sempre moltes poques possibilitats de la pots errar o la pots fer malament. Tens dos possibilitats contra una de perdre el punt. Bueno, regalet. Ventaja. Ja por a guanyar, quan se té el cap és s'ha d'estar molt fred. I ja tiene molt de caràcter, no? Perquè tindre la Rafael Nadal enfront i saber que el tens en la mà i només has de tancar-lo. La por de guanyar afecta a molts jugadors, eh? Està jugant més llarg. A última hora està jugant més llarg. S'enganya Igor Andreev. I Rafael Nadal que solventa una situació molt complicada. 5-2. Bueno, de moment, momentàniament. De moment, encara té... Encara està molt darrere, 5-2. Andreev gana 5-2. Comentàvem abans que quan més complicat... Quan ha jugat més llarg. Ara, quan ha jugat més llarg, s'ha emportat el joc. Quan més complicat ho té ha sigut quan Rafael Nadal ha jugat més llarg i ha jugat millor. Però és normal, és que no... En la dreta, com ha menetxat Igor Andreev. Pilotes llarg. A la fi, el revés, ha anat al corredor de dobles. Encara hi ha partit. Sí, encara hi ha partit, perquè efectivament tenia 0-40, l'he empatat a just, a tius, però després ha aconseguit jugar més llarg. Per fi, està jugant un poquet més llarg. Rafael Nadal, que resistís a... abandonar este torneig d'este tercer obert de la Comunitat Valenciana, que vol jugar les semifinals amb el valencià d'Alacant de Sant Vicent del Raspeig, Ivan Navarro, a veure si tenim l'oportunitat de parlar amb ell un poquet més endavant i que ens comenti aquesta gran victòria que ha obtingut avui en el primer partit de la jornada davant el xilè Fernando González, remuntant un 6-7 en contra i realment jugant un gran partit. A més, amb problemes en el genoll que... encara no sabem com ha pogut aguantar tot el partit. Nadal al servici. Ui, quina sort. La sort dels campions, que ara ha caigut del costat d'Igor Andreev. 0-15. Que es disculpa, 0-15. Ha tocat la pilota a la cinta de la xarxa i l'ha deixat més morta. És que no ha votat res. Havia menetxat bé, posa la raqueta com pot i... ahí està. Ahí tens. La seva volea. El públic que s'està divertint, que s'està passant d'allò més bé i ara sí... aplaudeix el xoc de Rafael Nadal. No era gens fàcil, ja volia, era molt baixa. Rafael Nadal, que s'anima, que s'agarra la pista. És que fins que no se juga l'última pilota, l'última bola, no acaba l'encontre. Ui, ui, ui. Descontrolat totalment. Se l'ha menjat, se l'ha menjat sencera. Regal, rere regal, ara li toca el torn a Igor Andreev, 30 iguals. Una fase del partit d'errades i d'encerts. I aquí podem veure
a Jordi Arrese, capità de la Copa Davis, que està seguint també este torneig. Un dels capitans. Són dos, ara recordem. Tenen tres, ja són dos. Exacte. Arrese i Avendaño. Que va quedar fora, va ser Perlas. Fora, com han deixat. Pilota de partit. Pilota de 30-40. Rafael Nadal. Pilota de partit per a Igor Andreyev, que es classificaria per a semifinals contra Ivan Navarro. Ui. Ui, fora, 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 fora. Com aguanta Rafael Nadal, com s'agafa la pista, realment. Però no li ha tremolat la mà al rus, eh? Se l'ha jugat. Sí, se l'ha jugat per la tirant-lo fora. Se l'ha jugat a guanyar el punt. I sembla que ha trencat cordes. I sembla, no, corda. Sí, sí, ha trencat cordes. Que pensava jo que estava caigent alguna altra gota. No, això no pot parar, ha de dir-ho l'àrbit. O al mig anar a l'àrbitre a dir-li que està plovent. Jo me'n recordo un partit que estava a Gassi, que anava directament al Xuxi Gadira, va dir, me'n vas que plou, i el Xuxi Gadira va dir, correcte, i va ajornar el partit. Però clar, era Gassi. Perquè era Gassi, i seria el millor als Estats Units, no? No me'n recordo, però va ser curiós. Igual és el marcador. Doble falta, la segona del partit, en un moment molt delicat. I ne fa poc, ha fet una en el just per a perdre el primer set i ara una altra ara. Una li ha donat el set ball i ara el match ball. Pues altra pilota de partit per a Igor Andreyev. Ahí está. Ahí está, errada la forzada del revés. Igor Andreyev. Es clasifica per a semifinals, ha derrotat el cap de sèrie número 3 del torneig, Rafael Nadal, 7-5, 6-2, en un bon partit del rus, però que Rafael Nadal no ha sigut ni molt menys el de Cayo Vizcaíno, ni tan se vol, el que els dos partits que va jugar davant Ferrero i el doctor de final davant Guillermo García López. Igor Andreyev, que rep els aplaudiments del públic, que a poc ha anat omplint la pista central del Club d'Hoquei València, i ja tenim una semifinal per la part baixa del quadre. Igor Andreyev davant l'Alacantí de Sant Vicent del Raspeig, Ivan Navarro Pastor del Club de Tenis Montemar, que el tenim així al costat i anem a raonar amb ell, a xerrar de com ha sigut aquest partit, Ivan. Primer que res, enhorabona, perquè tenies davant un rival molt dur i l'has guanyat, però amb justícia i amb un gran partit. Enhorabona. Bueno, com ha desenrotllat el partit, perquè tenies molestes al genoll, però has superat les molèsties i has superat aquest primer set que has anat perdent i a la fi has derrotat al xilè. Sí, la veritat que cada cop el genoll va millor perquè ahir vam passar les proves i m'han dit que no entendria res i ja només era jugar i córrer sense por perquè era el que l'altre dimecres va ser, era el que em passava, que quan el fisio va entrar a la pista i em va dir que em podia fer mal, doncs no, tenia por a córrer. Anem a publicitat i tornem de seguida amb Ivan Navarro Pastor. T'agraden estos ambients? Nosaltres posem els mitjans perquè puguis disfrutar-los. La universitat és un lloc per a l'estudi de grans matèries. L'estètica, que és la teoria de l'arte i de la comunicació i de la bellesa. Per a cultivar la ment o el cos. Aquí en Espanya cada dia hi ha festes, cada dia. Què es mou al campus universitari? Televisió a la carta. Conta'ns quins programes vols veure i nosaltres et complaurem.
Llibre a llibre. Somriure a somriure. Llàgrima a llàgrima. Cada vegada més la solidaritat s'obri camí entre els ciutadans del món. Consulta les nostres pàgines web. T'oferim un servici de televisió a la carta. Conta'ns quins programes vols veure i nosaltres et complaurem. Estem de nou a la pista central del Club d'Eix València i anem a continuar xerrant amb la gran sorpresa de la jornada, Ivan Navarro Pastor, que jugarà demà les semifinals davant Igor Andreev. S'han quedat abans comentant, Ivan, les teues molestes en el Xenoi, però la veritat és que avui ha sigut clarament superior a Fernando González. Anava a dir de cap a la fi, tot i que el primer set ha caigut del seu costat, però vostè l'ha plantat molta lluita, no? Hombre, la verdad que tanto como superior, al final lo he podido sacar, pero ha sido un partido muy duro, que había que estar todo el partido ahí luchando y se ha caído de mi parte, por suerte. Bueno, es el único jugador que queda de la previa y está en semifinales, en un cuadre muy, muy complicado de este torneig, pero que supongo que a mí la principal sorpresa será usted, ¿no? Hombre, la verdad que nunca te esperas hacer...